començar ja el partit va ser el Club Atletisme Favara, l'equip que posa el baló en moviment. I anem a veure amb quins jugadors, amb Borja, amb Pau, també veiem Antonio i de seguida veurem també Jordi Fallos, el seu màxim golejador, no? Correcte, un rival complicadíssim, i comença el partit. Ahí és Jordi precisament qui juga per al seu Cancerber, jugant Antonio i primera pèrdua de baló. Alexis és el porter del Club Atletisme Favara. Ahí trau ràpidament, atenció, baló a l'interior de l'àrea, Xavi que xuta i el baló que se'n va a fora de banda, molt a prop del córner. Una afició, la del Nítida, al final ha agafat bon color. No, la veritat que des d'ací, des de la casa menuda, se veu moltes cares. A veure aquesta jugada, ahí demana José Carlos, encara que ha tardat 4 segons Lucho en traure el baló. Hem de recordar que els jugadors tenen 4 segons per a traure tant de banda com de córner i els porters igualment també aquests 4 segons, i que en futbol sala es trau amb el peu. Correcte. Una variació que es va fer fa unes temporades que, bueno, en principi no m'agradava massa, ara ja pues, se convertís en unes faltes laterals, no? La veritat que té opinió dels dos colors, perquè hi ha gent que preferís traure la mà per tindre un baló aeri i tindre un remat més espectacular, però en el peu, com que és més accessible, el baló està en terra i doncs ha de manejar. Així tot hi ha grans gols, traient en el peu de volea i coses així. Efectivament, la setmana passada, a mitja falta lateral, Xavi va aconseguir l'empat contra el Maristes, una canonada que Porqui, exporter, ni més ni menys que l'any passat, de l'Antequera de primera divisió, doncs no va poder fer absolutament res, tot el que després va parar, que va ser de bogeria. És cert, en aquesta acció no va poder fer res perquè era imparable més que res, però després la veritat que va quallar unes bones accions que van impedir que l'Alzira se posara en el marcador. Ahí treia Lucho de banda, ha perdut el baló, monta la contra el conjunt de l'Alzira Futbol Sala, atenció que supera a Lucho, el baló que se'n va a proper del pal, a veure si finalment dona córner, ha marcat falta acumulativa del conjunt alzireny i va ser córner que va traure Pau. Un Jordi Fallos que ens contaven que havia format part de la cantera de la Unió Esportiva Alzira i efectivament ara el mateix Jordi que ha pegat per baix. Un conjunt, no sé si els coneixes a tots, Raül, si han vingut amb tots els seus jugadors de primer equip, perquè la setmana passada jugaren amb 4 juvenils. Amb 4 juvenils, van perdre 2-10 contra el Mislata, crida l'atenció. A veure, Cris, el baló fora! Crida l'atenció el resultat que se va donar en el pavelló de Favara, perquè sol ser una pista molt complicada, però sí que sembla que no estaguen els més habituals i va haver alguna baixa, però el que podem veure prou de prop avui és Jordi Fallos, que també porta una treintena de gols i és un jugador que te pot fer mal, clar. Efectivament, ahí molt bé José Carlos tallant i s'ha pujada per banda dreta, va a traure de banda Pau, la pressió i els 4 segons que havia posat el baló en terra, sembla que l'havia tocat amb la mà i ahir ja comença a comptar aquest temps. L'àrbitre havia començat a comptar, sí. Bé, afortunadament canvia ara la treta, li ho està explicant l'àrbitre de l'encontre, un dels dos àrbitres. Ahir va Cris jugant cap arrere per a José Carlos, este obri per a Lucho. La defensa, baló interior a Xavi, s'intenta anar del seu marcador, ahir es queixa el públic d'aquesta acció defensiva, la patada per baix, Lucho, que intenta traure el baló, atenció a la contra, perquè és Jordi Fallos qui pega per baix, la parada fàcil per a Abel. Demana disculpes el jugador de Favara, tant als seus companys per no haver-li la passat, com també a José Carlos per la patada que li havia pegat. I a veure, perquè ara sembla que va xiular falta en contra de l'Alzira. Doncs la veritat que no entès el que ha assenyalat l'àrbitre. Bueno, pues ahí... Una miqueta estrany, clar. Sí, hi ha 2 faltes. Recordem que a la 6ena falta, la 6ena ja compta com a falta sense barrera, que la setmana passada, aquesta 6ena falta que els col·legiats, que van estar lamentables, no va xiular a favor de l'Alzira, era com un penal perquè estava pràcticament damunt de la ratlla i podia haver-se transformat en el 1-2 i va canviar el signe de l'encontre a partir d'aquesta jugada. Sí, correcte. Bé, tocant Cris, ahir va Xavi, de nou Cris fent de tancament,
per a José Carlos per la dreta, ara és Cris qui supera el mig del camp, vol anar-se'n de Borja, és un jugador molt habilidós, s'acaba anant-se'n, atenció, Cris que la volia jugar en curt per a Xavi, que barbaritat lo de Cris, Que barbaritat, quina quantitat de gols, i tenia així, vull repassar les dades de la temporada, que hi ha partits en què no ha marcat i l'Alzira ha guanyat de forma prou àmplia, vull dir, si haver anotat algun golet més en un partit d'aixòs, el registre seria molt més gran, però així tot, 38 gols són una barbaritat. La treta ràpida, tractant d'enganyar, com si anara a fer una passada curta i en realitat l'ha fet a l'interior de l'àrea, ha tocat en un jugador del Favara i reclamava l'afició unes possibles mans, no ho ha considerat així el col·legiat Ibalucho, a traure en curt per a Xavi, no tenia massa força per a poder encanonar, el baló cap a la dreta per a Cris, Cris li pega per baix, bona parada d'Alexis, ben situat ahir en el primer pal. Ho ha intentat, parlant del registre, ha intentat augmentar-lo, però no ha pogut. Comentava abans que pitar la sisena falta és molt difícil, el criteri canvia molt i no hauria ser així, a més, perquè la sanció del doble penal està ahí per alguna cosa. Efectivament, i així va passar la setmana passada. Es xiularen les 5 faltes en la primera part i ja la sisena ja no ha arribat. També és cert que l'Alzira defengué molt bé i moltes d'aquestes 5 faltes eren molt dubtoses. I en la segona part va passar el mateix, que se li xiularen les 5 faltes al Maristes molt ràpidament i a partir d'ahir tots sabien que anava a canviar. No, Xavi, va la talonada, la pujada de José Carlos, 6-B. Alexis se reclama penal, però no sé si atenció a la contra del Favara perquè va Pau pel mig, el baló cap a la dreta, la passada ahir al segon pal buscant a Jordi Fallos, que afortunadament l'ex de la UDE no ha arribat a aquest baló servit per Antonio. El joc va estar així, van a fer contres ràpides i hi ha que anar molt en compte, perquè això et pot minvar molt la trajectòria dels minuts. I és que això és la meravella del futbol sala, quan ja veiem que n'hi ha 2 canvis, va eixir Álvaro i va eixir també Molo. Molo, correcte. Bueno, pues ahí va Xavi, que vol passar-la, havia rebut una espenta, molt bé Xavi recuperant el baló, així per banda dreta, banda canviada, ara és Pau qui recupera l'esfèrica, vol fer la passada sobre, no ha d'endarrerir la seva posició, jugarà amb Alexis, amb el seu porter. Es pot fer una passada, ha canviat molt les normes en aquestes últimes temporades. A veure, Cris, que ha furtat el baló, això és falta, per favor! A veure, esperem que l'acumule perquè és una falta claríssima quan se n'anava cara a la porteria. I a veure, perquè a més es queixa Cris del muscle, a més. Del muscle, clar, és que l'ha agafat d'una manera... L'ha pegat un bon bac, a més. A veure, perquè l'àrbitre... I semblava dins l'àrea fins i tot. Però me vas a dir que no ha xiulat la falta? És possible? No, dona-hi bon neutral. Sols portem 3 minuts i mig. No, perquè ahir s'està queixant d'un aficionat de que no xiula la falta. Bueno, impressionant. Impressionant si considera que s'ha deixat caure Cris, impressionant. També no hi ha que entrar en aquestes coses, al cap i a la fi hi ha que fer el partit que està programat i deixar a una banda les accions arbitrals que esperem no siguin massa desafortunades en el dia d'avui. Ja tingueren prou la setmana passada. Ahí va Molo, anant sempre a la dreta Xavi, no pot superar Antonio, ara és Pau. Mare meua, com van. I és una rivalitat la que hi ha entre els dos clubs, més de cara del Favara cap a l'Alzira que de l'Alzira al Favara, i a més ha sigut el conjunt de la Ribera Baixa junt al Sucro Cullera que ha tingut l'hegemonia durant aquestes últimes temporades en la comarca. Sí que és cert, tenen una molt bona plantilla i és molt complicat jugar allí. Són l'equip del poble, tinc entès que juguen molt d'allí, tenen un recolzament també en la graderia i el pavelló aquell és molt difícil jugar i els resultats estan ahí. No són, llevat de la victòria del Mislata la setmana passada prou àmplia, són resultats ajustats la major part. A veure si Cris pot recuperar el baló, pega en Bicho, que acaba d'eixir al terreny de joc, a la canxa, i saps què te dic? Que preferís que l'equip del Favara posi tot sobre la graella per a poder guanyar-li el partit, que no que se deixi anar, com per exemple l'Eldense li demanava a la Unió Esportiva Alzira quan va anar allí en la penúltima jornada de Lliga. Ho saps que si l'Alzira guanya, s'haurà ben guanyat el títol de Lliga. A veure perquè havia recuperat ahir Antonio, el baló afortunadament s'ha quedat massa llarg buscant a Bicho, ha anat a les mans d'Abel, i ahir toca Molo al mig per Álvaro, Álvaro que juga a la dreta per a Pendi, el jugador d'Albalat, a la fi ha eixit per línia de banda. És com ha de ser, per molt que siga l'última jornada, perdona, no te jugues res, però has d'anar a apretar perquè la Lliga al final són 30 jornades i s'ha de jugar en tot, sempre. Jo no estic per a res a favor de
de favoreig i tal, que són paraules majors, però hi ha que anar en tot, no hi ha que anar relaxats i ho estem veient, que estan apretant, clar. També cal dir que aquest equip, que no jugava res, en les últimes jornades, pues, ahir reclamava una altra falta sobre un jugador de l'Alzira Futbol Sala, però en les 3 últimes jornades que s'han disputat, la setmana passada amb juvenils, ens deien, i ho deixarem ahir, ens deien que no estaven entrenant i que volien preparar-se per a aquesta última jornada per a jugar contra l'Alzira. Bueno, pues cadascú... També és cert que estan motivats per aquesta banda, el pavelló està espectacular per a jugar al futbol sala i és normal que vulguin jugar contra el líder, vulguin ficar-li les coses difícils i és com ha de ser, insistís. Veure, i Pendi se'n volia anar, però li furtava el valor Pau, tot i que a la fi se li llarga a servici de banda, que traurà el mateix Pendi. Un equip que ha recuperat aquesta temporada l'essència Alzira. Sí, ho fèrem l'any passat, la temporada passada, en l'arribada de Vicent Fontana al capdavant de la presidència i de la directiva i tal. Intentaren crear aquest eslògan més que res perquè en els últims anys l'equip estava format per jugadors que eren d'altres localitats i volien crear aquest sentiment. Llunyanes, sobretot de la capital, inclús. I volien crear aquest sentiment per tal d'aconseguir això que estem veient avui així a la graderia, que és apropar a la gent i no solament avui, sinó en temporades futures, per a que cada jornada siga una festa, el Palau, clar. Efectivament, i ja veiem molts xavalets que venen a veure els partits del primer equip, a veure Álvaro Rodrigo per a Pendi, Pendi se'n va per la dreta, la deixa per darrere a Molo, el valor a servici de banda, queden 14 minuts per a finalitzar estos primers 20, són 2 parts de 20 minuts a rellotge parat, per tant es fa de més d'hora i mitja finalment l'encontre. I Álvaro ja ha fallat, encara queda molt bé, perfecte José David, ahir acudint a l'ajuda, recuperant l'esfèrica ràpidament, ni un segon li ha durat a l'equip del Favara. Ahí jugant per banda esquerra és Joseda que se'n va, a la fi, valor per línia de banda. M'estic fixant en la graderia, David, i crec que hi ha seients que potser no hagin rebut una persona en molts anys. Sí, segur. I bueno, a veure si tot això són llavoretes que se van posant perquè ja esta temporada s'ha vist millors entrades que tots els últims anys i això és bon senyal, a banda de partits com el de Mislata i Maristes, que va ser espectacular la entrada que va haver. Sobretot el de Maristes perquè va ser sorpresa, el partit es va jugar un dijous entre setmana, clar, de vesprada, i no farem ninguna promoció especial aquesta setmana i la gent va acudir, i això és molt bona senyal. És bona senyal que acudisquen quan fas promoció i quan no, també, clar. A veure si el dispar de Molo havia recuperat Gareth. Gareth, li diuen així, Gareth. Sembla que sí, que serà per Bale. És el nom que... L'agradarà molt Bale, bueno, direm així. Si no és el que ens han donat des del Favara. Són fidels a la informació que ens han... Bueno, bona aquesta passada i buscant segon pal a lo Laudrup. Álvaro Rodrigo buscant ahí la posició de José David en el pal llarg. Va ser l'ex del Llevant, canterà de ser l'Alzira. I ahí va Álvaro. Jugarà en obert, efectivament, per a Molo. Molo que vol obrir-se, pega canonada en cama dreta i xiula falta. Una falta pel bloqueig que havia fet José David. I ja és la tercera, si no m'equivoque. No, perquè esta és indirecta. Correcte, però... Ara també existeixen faltes indirectes en futbol sala i aquestes no s'acumulen. Una miqueta rigorós, també, l'acció. Ho saps que ens guanyarem, Si aconseguim el títol de Lliga, ens el guanyarem. Esperem que sí, esperem que sí. No sé si teniu vosaltres informació i, ostres, estic pensant que el meu amic Paco Ibernon, que viu en l'Origuilla, ara anirem consultant el telèfon per si de casa, que era traslladat allí al pavelló de la seva ara localitat d'adopció i poder anar informant-nos de com va aquell partit. Seria importantíssim. Ara clavarem en Twitter per si de casualitat el Twitter oficial de Mislata està posant en directe el partit o inclús el del Picassent, no sabem. Però pot ser que no, perquè durant la temporada no han tingut una activitat molt extensa. Molt bé, doncs anem a fer una mínima pausa per a la publicitat i de seguida tornem des del Palau d'Esports de la ciutat d'Alzira, Niti d'Alzira Futbol Sala 0, Club Atletisme Favara 0. Els auriculars no se senten res.
menos ho sentim, no? Ah, no, jo mentre tu m'encengues a mi, jo a tu sí, bueno, aprope. Sí que l'ha acumulat la falta. Paco, oye, ¿estás allí en Loriguilla, en el pabellón? Ah, me cago en la leche, yo digo... Ah, vale, vale, sí, digo, a ver si está allí, que el Mislata jugaba allí en Loriguilla. Sí, qué lástima. Bueno, te dejo. Para... En el Facebook del Picafrenta, a veure si me trobem en directe el partit. Bé, doncs acabem de descobrir que el nostre bon amic, exjugador del Nou Bàsquet Alzira, Paco Ibernon, no està en l'Origuilla, està així mateix veient el partit, és també gran aficionat a tots els esports, però un d'ells en especial al futbol sala. Així continuem, 12 minuts per a arribar al temps de descans, a veure ahir, obrint-se José David, recupera molt bé Molo, ara José Carlos, de nou Molo, darrere per a José Carlos, tancat el conjunt, a veure, Xavi que pot engatillar, quina parada d'Alexis! Mamma mia! Perquè havia agafat molt bé l'angle el jugador alcireny per a engatillar i s'acama esquerra, que és un autèntic canó, i molt atent ha estat Alexis. Sí, són com li agraden a ell, a més, perquè estic segur que Xavi també porta una quantitat de gols prou envejables, són 23, i estic segur que el 70% d'aquestes dianes han sigut en canonades. Baloqueis a línia de banda. No sé jo si això, perquè jo recorde fer de speaker en algun partit i me diguen mentre el baló està en joc el speaker no pot parlar. Però bueno, avui... Crec que les instruccions que tenia és això, però bé, al cap i a la fi és l'últim partit de Lliga. Després d'això que diguen el que vulguin, però si servís per guanyar... De fet, es volia fer en el minut 9, no? Un xicotet paró per a recordar... A veure, aquest baló que ha furtat! Oh, Xavi, el pare Alexis! Que bé l'havia furtat Lucho i, malauradament, una nova ocasió que perd el conjunt alcireny. Bueno, almenys estem xutant més a porteria que ells. Sí, estem acostant-nos de moment i estem posant una miqueta la superioritat dins la pista, clar, que és al final el que importa. Deien que es volia en el minut 9 parar el joc, no?, a l'estil NBA per a poder retre homenatge al gran capità que ha sigut de l'Alzira Futbol Sala, Quico Llorens, durant tantíssims anys. Atenció, i se retalla el baló que va fora de Bicho. Bona acció la d'Abel. I que ganes tenen, mare meva. No, sí, no van a perdonar ninguna. Parlava lo del minut 9, sí que és cert, crec que serà quan falten 9 minuts, però no se va parar el partit perquè el que està jugant-se avui no mereix això. Sí, si fos un altre partit que no jugaren res, doncs sí que dona peu, però partit en què celebres alguna cosa te pot deixar molt malament la festa, se te pot aiguar la festa. A veure si servici de banda, amb la posició que posen els jugadors per a taponar tots els angles. Dir-los també que al llarg de la setmana podran veure este partit a través del canal YouTube de l'Alzira Futbol Sala. I ahí va el conjunt del Favara, Alexis a traure, ho fa en curt per a Toni. Ara se'n vol anar Rafeta jugant des del balcó de la seva àrea. Rafeta pressionat per Lucho, Rafeta que no se'n va, servici de banda, favorable al Favara. Trau ràpidament per a Bicho, Bicho de nou per a el jugador del Favara. Defensa agressiva la nostra. Com ha de ser, per a un atac agressiu que t'estan elaborant has de tindre aquesta consistència de defensa i restar-los possibilitats, clar. Intentar treure-los del partit al cap i a la fi, suposa que el cansanci també ha d'arribar. A veure, Bicho que ha agafat el baló, que ve posant el peu, Cris. Partit dels que va costar. Recorda el partit contra l'Olleria, un equip que està en mitja taula. L'any passat, amb Braulio Correal a la banqueta, acabar cinquè en la segona divisió B. L'equip va descendir perquè no tenia el suport econòmic, que és grandíssim per al món del futbol sala, i així ens feren patir fins que, a falta de 2 minuts, aconseguirem aquests 2 gols de la victòria del conjunt alcireny davant l'Imme Bassa Olleria. Ahí tocant el Favara,
és Toni, se'n vol anar pel mig Bicho, a veure la contra, si se'n pot anar ara per banda dreta, Xavi, li l'ha furtada Abe, i hay que seguir jugant el conjunt blanc i blau, camiseta blava, pantaló blanc, calces blanques, recupera ahí José Carlos, grandíssim jugador que ha donat la nostra ciutat i que afortunadament esta temporada volia deixar-se ja definitivament el futbol sala per a dedicar-se a la seva altra passió, que és el Pilates, però el convenceren amb este projecte, no? Que ell havia de ser... Kiko era el capità, diguem, en el vestidor, no? Però José és el capità en la canxa. La pista, perquè al final és el que té més representació. Jo penso que aquest estiu van haver alguns jugadors que la presència de Braulio a la banqueta es va motivar per a continuar i per a vindre al Niti d'Alzira. I és que ara de seguida contarem qui és Braulio, perquè després d'una gran temporada que va fer així, en l'Alzira Futbol Sala, crec que va ser la 10-11, se n'anà del club per les circumstàncies que van ocórrer, i ara sí que, mira, veiem com trauen el carteló de Kiko amb el nou formant el que seria la O. Kiko, gràcies. I emocionadíssim Kiko Llorens. Li dona la mà a Molo i aplaudís. Bueno, xicotet Paronet. I ahí va Cristian More. José Carlos, si podem brindar-li ese gol que obliga el marcador. Arrisca dir que està a punt d'emocionar-se. Està en el peto allí a la banda calfant. Però... Bueno, us comentem que Braulio va ser entrenador del Xàtiva, on va ser campió de Lliga, va entrenar al Llevant B en tercera divisió, on va ser campió de Lliga, atenció, i se robatori de baló, quina parada d'Abel Rafeta, que havia encarat l'1 contra 1, ara qui furta l'esfèrica és Toni, se'n vol anar de 2, ha de recular, no, encara se'n va, atenció, tant de Cristian com de Xavi, quina habilitat d'este jugador, i ahí tocant, una altra falta, va ser la quarta, mamma mia, la quarta, la falta comença sobre Pau, i, com dèiem, campió de Lliga amb el Llevant B, amb una temporada espectacular, la dels granotes. Això li dona possibilitat de jugar, de dirigir les últimes 5 jornades per la destitució de l'entrenador de primera divisió al primer equip del Llevant. També començar la següent temporada i l'any passat la finalitzar amb Ise Olleria, acabant en una 5a posició que molts auguren que si haguera agafat aquest equip des de principi de temporada, de segur que haguera estat... ¡Mamma mía! I ahí va la quinta falta de l'Alzira Futbol Sala. Complica la cosa perquè queden 8 minuts 34 per a concloure esta primera meitat i ara estàs molt condicionat a l'hora de defendre, clar. Sí, perquè no han sigut faltes exagerades. No, han sigut faltes rigoroses inclús. Molt clar. 5 faltes li han xiulat a l'Alzira, una tan sols al Favara. Tenint en compte que el back de Cris, que s'ha sentit fins així, el col que s'ha pegat a terra, no ha assenyalat la falta. No ha sigut res de res. El criteri no ha sigut igual. Efectivament. Ahí Abel per a José Carlos assenyala la falta a la jugada 2. Cristian per a Xavi. Xavi obert a la dreta, la jugarà per a José Carlos. Ahí el baló al cor de l'àrea, no arriba per poc Cris. Atenció a la contra de Pau. Ben tallada per Lucho, encara que seguís el Favara, molt bé també ara Cristian recuperant el baló, però el perd en el control quan volia anar-se'n, pensava que tenia més espai i ràpidament agafa el canvi. Amb Pendi, sí, que la setmana passada veieren com l'àrbitre treia una segona groga al nostre porter, Abel, per entrar, no se n'adonà que entrava amb el peto. Posat, a més, posat. Sí, amb el peto damunt posat. Li suposa la segona groga, com a altres 2 jugadors, però en futbol sala les 2 grogues en un partit no acarren sanció per al pròxim partit. No va ser el cas de Xusi, que sí va ser roja directa, tant Abel com Cris com Álvaro, que acabaren expulsats, estan avui així, clar, afortunadament també per als nostres interessos. Efectivament, bueno, ahí la passada que volia fer ràpida Molo per a Xavi, no ha pogut controlar la pressió de Toni, ha fet que el baló eixirà per línia de fons. 7:35 per arribar al temps de descans. Ahí baló llarg, molt bé treballant Marcos Molo per a Lucho a la dreta, però talla
perfectament Rafeta que se'n va per l'esquerra, provarà el xut, no, retalla cap a la dreta, buscant més angle, ara que obri, penetra Abe i ha recuperat bé el conjunt al Sireny. Juga bé, que precisament el valor va jugar la temporada passada en el Favara i va vindre amb molt bon nivell, a més. Quina pispada de cartera la de Xavi, Xavi que vol obrir-se, Xavi que juga a la dreta, la parada d'Alexis. Partidàs el que s'està marcant el porter del Favara. Molt bon xut de Pendi. Molt bon xut, ha buscat ahir l'ocasió des de la banda esquerra, però, com dius, el porter ha rebutjat molt bé. A veure Pendi! Gol, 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 gol! Gol del Niti del Sira Futbol Sala! Ha marcat Pendi, molt hàbil. Baló que ha anat a l'àrea, rebotat. Ahí ha deixat descol·locada la defensa del Favara. També el mateix porter Alexis. I el gol de l'equip al Sireny, que el faria campió de Lliga en estos instants de manera matemàtica. Recordem, última jornada de Lliga. 6:49 per arribar al temps de descans. I gol que això no significa absolutament res. En futbol sala en segons pot canviar tot. Res, en segons pot canviar tot, però ni un avantatge de 2 gols ni de 3. Però hi ha que estar molt atents. És cert que és un avantatge propositiu per al conjunt de Blauglio i molt bona diana de Pendi, que ho ha intentat en la jugada anterior i ha tingut el seu premi en l'acció següent, clar. Així és, així vam veure esta temporada com el Maristes València guanyava 0-3, a més avassallant de la primera part. El Nítid va aconseguir empatar a 3 i malauradament a falta de 20 segons en un baló a l'interior de l'àrea que va rebutjar un dels nostres jugadors, es va posar el baló en el 3-4 definitiu. Que bé aniria ixe puntet que ara mateix permetria que amb un empat l'Alzira també fora campió de Lliga. No li val empatar i que guanya el Mislata perquè el conjunt valencià ha aconseguit les 2 victòries contra l'equip al Sireny i per tant el golaveràs particular guanyat. Sí, has de guanyar, l'empat no te val, sempre que guanyi Mislata, que no sabem allò que farà. Però sí, durant la temporada ha hagut molts partits que si haver sumat un puntet més haurà sigut molt fàcil, però clar, mai saps què haurà passat en el partit de després, perquè Mislata també va acabar 4-1 el partit, però va estar ajustat fins a l'últim minut i mig. El partit de l'empat va ser contra el Pilar, no? Contra el Pilar, també, gol put, en els últims segons, a més. Sí, a 2 segons per a la conclusió. Pues ahí afortunadament recuperarem un puntet. Així que... I també el resultat que se va donar fa 2 setmanes en el pavelló del Quint entre el Mislata i el Maristas, que va ser un empat, que en el cas de que haver guanyat el Mislata, avui estaria segon en la taula classificatòria. Correcte. Els resultats que s'han donat. Són moltes les hipòtesis, però al cap i a la fi el que tenim és el que tenim a dia d'avui. Efectivament, ahí furta el baló Pendi, l'autor del 1-0. El baló se'n va llarg, és Pau qui juga amb Alexis fora de l'àrea i a més fora de la seva porteria, una característica, una circumstància que la setmana passada encara es feia més gran, perquè s'imaginen quan Ter Stegen se posa fora dels 3 pals, doncs en aquest cas el porter del Maristes se n'anava fora de la seva àrea apegat a la banda. Clar, és una acció per eixir de la pressió per a tindre més facilitat i poder eixir sense esglai. Ahí volia sorprendre Álvaro, molt bé buscant José David, però un jugador dretà que ho tenia molt complicat per a poder controlar. L'esfèrica s'ha anat per línia de fons. Traurà Alexis. Alexis traurà de porteria llarga, el baló que supera el mig del camp, a veure Gárez, bona l'eixida, més pega en el jugador del Favara, servici de porta, valenta l'eixida d'Abel, que és de Riol o de Sueca, que mai me'n recorde. Doncs no tinc la dada, però arriscaria a dir que és dels 2 llocs. Sí, perquè no sé si és d'un i viu en l'altre. Si me dius que és d'un o de l'altre, m'ho crec que en les dues opcions. Bueno, ara en el descans intentarem averiguar-ho. Havien dit de les parades que estava fent Alexis, el porter del Favara en la vesprada d'avui, però Abel també ha tingut ja 3-4 accions molt bones, amb molta valentia, que bé, han evitat perills majors, clar. 5-20 per arribar al temps de descans, tocant el Favara des de la seva àrea, ells amb un jugador avançat, és Gárez, que no ha arribat ara a aquest baló i ara ja avancen ells la defensa quasi fins al mig del camp. Toquen arrere, ahí veiem ara Abel en aquesta posició oberta, a més és un jugador que li agrada molt eixir, que li agrada molt fer jugada
personal i afortunadament a veure perquè se'n va... ha tocat sí que l'ha vist, sí que l'ha vist. Sí que l'ha vist. Ha caigut, ha tocat el baló amb el colze, no sé si li reclamen targeta, però bueno, és totalment involuntària, però clar, és una falta a un metre i mig de la ratlla, a veure, però no, va ser directa. Sí, la van a traure d'ahir perquè com ja tenim 5 faltes seria doble penal, però com en aquest cas està més a prop de la porteria, el jugador, òbviament per coherència, decidirà tirar des d'ahir sense barrera ninguna. Bueno, sembla que... L'àrbitre li diu que se'n té que anar al doble penal. Que ha d'anar al doble penal, que són 10 metres, quan ahir estava de 7 metres, 7 i mig, doncs no amb una miqueta menys d'angle, però clar, no sé... El jugador, Jordi, l'està reclamant que vol tirar-la des d'ahir, perquè sembla des d'ací, però l'àrbitre insisteix en que no. Pot ser en canviar les normes un altre cop, no ho sabem. A veure, Jordi Fallos, el jugador màxim golejador del Favara, amb Abel en porteria, 5-0-3 per arribar al descans, cama dreta, li va pegar aquest doble penal des de 10 metres. Es deia doble penal perquè es llançava des de 12, posteriorment l'avançaren un parell de metres perquè estava massa allunyà, ahí va Jordi a pegar-li, gol! Gol del Favara, es queixa Abel que l'ha tocada, que pensava que la anava a poder parar, però ahí reclama el conjunt alcireny l'alè dels aficionats. Està reclamant José Carlos als antebrazos l'animació del públic local, que és el que cal ara. L'ha tocat Abel, se queixava perquè ha sigut una acció un poc desafortunada, perquè anava molt centrat el doble penal, que no és fàcil tirar-lo, ni en 12 metres ni en 10. La veritat que no tinc l'estadística i crec que no la té ningú, però per sensacions sí que és cert que hi ha molts dobles penals que se'n van fora directament, per molt especialista que sigues a l'hora de llençar-lo. Efectivament, perquè és una distància que així com jo crec que el penal està massa a prop, que hauria de ser als 7 metres com en baló a mà o en handbol, els 10 metres sí que és una posició factible perquè no tens barrera, però és complicat posar el baló dins de la porteria de futbol sala. Ahí va José Carlos, tocant, a obrir cap a l'esquerra per a Álvaro arrere, per a José Carlos, vol desmarcar-se Pendi, ara ve pel baló, li la passa cap a la dreta, veure José Carlos, no té angle, el baló dins de l'àrea, com la volia tocar a José David amb el taló i no l'ha contactat. Hauria sigut un golaç, Hauria sigut un golaç per la jugada, perquè ha sigut una bona triangulació, però... I el jugador del Favara, que s'havia llançat a interceptar el baló i amagar la mà. S'ha notat des d'ací. A veure, baló llarg ahir per a Gárez, clava molt bé el peu Abel. I el baló que se'n va a la línia de banda. Demana ànim Braulio. Està encès a la graderia amb les decisions arbitrals. 4-18 per al descans, empat a 1 entre el Nítida. Baló que ha anat passejant-se per l'àrea, veloç. I ara xiulen córner. Quan se'n tornaven els jugadors del Favara, jo ja no sé si parlar de persecució, perquè no s'entenen moltes coses dels arbitratges. Entendrem els errors, però hi ha voltes que són massa... Tu com eres membre del club no ho pots dir, però jo que no ho soc, ho puc dir. No, però al final la realitat és la que és. És que no és normal. No és normal l'arbitratge que es va donar la setmana passada, el que s'està donant avui, sobretot en les faltes que han assenyalat en aquesta decisió de donar córner, està clar que igual tenen raó, perquè ha sigut un baló molt ràpid que haurà tocat lleugerament en un jugador de l'Alzira que ni tan sols el Favara se pugui haver donat compte. Bé, així segueix rodant l'esfèric, a veure el baló per a Álvaro ahí a la frontal de l'àrea, va una passada de José David, ara topeta en ell el rebuig del jugador del Favara i Espert per línia de fons traurà de porta Alexis, 3:55. Recordem que són 20 minuts cada part, les que té a rellotge parat el futbol sala. Bona pispada de Lucho. Li havia furtat el baló, no va ser ell qui traga, li la dona per a Xavi. Mare meva, podríem saber com van les coses per Mislata. A veure la passada de Xavi. Ahí furta Gárez a la dreta, per a que siga Pau, que bé se tira per terra. José David, i ara és el mateix José qui s'enix del terreny de joc. Disculpen si de quan en quan fa fritura
la emissió, però clar, passa molta gent per davant de l'antena, no molta, però de quan en quan passen, i això fa que es pugui escoltar una miqueta pitjor. Però bé, a veure, passada llarga d'Abel, no m'agrada massa aquesta jugada, recordo un partit, no recordo quin partit, si era contra el Maristes, me penso, contra el Mislata, que s'obsecava en traure totes aquestes passades que es perdien. Hi ha voltes que pot ser un bon recurs, depèn de la qualitat del pivot en aquest moment i la inspiració, però de normal, si tens qualitat per a poder eixir en el valor jugat, tampoc és necessari abusar d'això. Efectivament, ahí va, de nou Pau, pel mig, talla molt bé José Carlos, Pau recupera, deixa passar per a que siga Alexis, que obri cap a la dreta, i se la jugaven, perquè un peu ben posat o amb fortuna de Xavi podia haver suposat el gol, i ara la vaselina del jugador del Favara, de Jordi, de Jordi ha sigut. De Jordi Fallos, que s'ha perdut. Se li veu prou motivat en la vesprada. Pues no em fa ninguna gràcia, perquè ja t'he dit, puc entendre que puguen voler jugar, però tanta motivació, sé que és molt amic del jugador del Mislata, però bueno. Al marge d'això, hem vist la celebració tan efusiva al marcar el doble penal, que està en tot el seu dret, evidentment. A ningú, perquè allí no hi havia ningú. No sé si hi haurà aficionats del Favara així veient el partit. No ens hem fixat en el moment que marcaven el gol, quanta gent s'alçava. I bueno, anem a veure el córner. Anem a veure el córner que va traure el Nítida des de la part dreta. Doncs no vindria mal un gol ara, David. A veure, ahí a cama canviada és Xavi obrint, per a José Carlos, el baló que va rebotat i no el toca ningú, diu l'àrbitre. Reclamava Lucho que fora servici de banda, però va ser a favor del Favara. 2:33, 6 faltes l'Alzira, una tan sols xiulada al Favara, com a mínim hauria de tindre 2. I una d'elles important, encara que tingueren barrera i poc d'angle, però per la jugada podia haver sigut important per al Nítida. L'equip més net de la història del món de l'esport. Nítida, Lauren Sandani primer, Nítida, després Micela i ara Nítida de nou. Per higiene no Empreses va, d'higiene industrial. No I Deuxal, l'altre dia contava el socio que era similar, d'un negoci similar, sí, o parla des de la ignorància? Sí, no, pues sí, no ho sé. Fa tants anys que no recorde a què es dedicava. A veure aquesta passada i de nou reclamaven falta de Pau. Fora de banda, 2:12. Va ser Lucho qui traga. I l'speaker que fa partícip als xiquets per a que facin l'ona. A veure, Lucho a l'interior de l'àrea, el baló fàcil per Alexis. Alexis sense mirar, ahí cobrís Lucho, obliga a Abel a eixir amb complicacions, el baló que va a l'altura de la banqueta de l'equip de la Ribera Baixa. Ja fa massa estona que Alexis no s'ha d'esforçar a fons. S'ha d'esforçar, està costant-nos en els últims minuts, després del gol i de les 5 faltes, arribar a la porteria contrària. L'opció està que haver pogut ser una talonada i haver acabat en gol segur, però malauradament no ha sigut així. Ahí va José Carlos, jugant amb Cristian. Cristian per a José. José Carlos, l'alcireny. L'únic jugador, no, crec que en Xavi, que arribaren a Divisió d'Honor juvenil. Una fornada impressionant amb Àngel Román. Així és, sí. Raúl Garrido pot ser, també? No recorde. El porterito. Una bona que li diu l'amic Camarena. A veure Lucho. Lucho per a José Carlos. Demanen que ha tocat en les mans de Gareth. Ahí fent un toc especial Cris. Ara és acabat així. És banda. Va traure Lucho. Demana a Borja que endarrerisca la seva posició, de ser 5 metres. La distància de la tanca. Veure Xavi fora. La mateixa acció que la setmana passada, però sense massa fortuna. Una miqueta més allunyada, menys centrada, per tant més complicat i amb algú apretant. A veure, ahir volia tocar Borja. De nou Borja endarrerint, espera que siga Pau que xuta el baló per línia de fons. 1-11 per a temps de descans. Cris per a José Carlos, s'ha relaxat una miqueta el partit en aquests últims instants, tornarà amb força i de segur amb totes
els ensenyaments tàctics que ens donarà Braulio en temps de descans. Esperem que torne amb les piles renovades el Niti d'Alzira Futbol Sala. A les piles renovades i sobretot amb el comptador de les faltes a zero, zero també, sí. perquè estava mirant el marcador i pense que és el millor que li podia passar al partit, ara que es tranquil·litzar una miqueta per tal de que no hi hagueren accions fortuïtes que provocaren faltes innecessàries moltes i no doni peu a un doble penal que et posa per darrere el marcador, clar. Efectivament. Dai Cristian jugant a l'esquerra per a Pendi, que fa l'amago, és a José Carlos amb Lucho, jugant, bordejant ahí a Cristian, que vol anar-se'n pel mig, ha d'endarrerir de nou a José Carlos, que obrirà cap a la dreta per al jugador valencià. Ja crec que són 6 o 7 temporades les que porta així, amb el rebot Lucho, que agafa! Gol, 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 gol! Gol de Luis Moreno Lucho! Gol del jugador del Nítida, que ha agafat la posició senana del seu marcador, ha clavat la puntereta i baló per baix de cames d'Alexis, que posa el 2-1 quan resten 30 segons per a que concloga la primera part. I notícies des de l'Origuilla. Ens comentava un aficionat des de la graderia que el Mislata està caient per 1-2 davant el Picassent, resultat molt positiu, juntament amb el gol que s'acaba de produir així en el Palau. Bueno, pues fantàstic, perquè l'empat no li serveix tampoc per supost al Mislata, ells han de guanyar i que el Nítida com a molt empat. Mamma mia, si arriba a marcar això! A l'estil... És una altra manera de pegar-li, no? Però un poc a l'estil de Cruyff, de fa moltíssims anys. Ho veuran per televisió esta setmana pel canal de YouTube. Parlaven que l'1-1 era positiu i que la situació del partit convenia que arribara al descans, però han arribat millors notícies, afortunadament. Efectivament, 5 segons, 4-3, ahí morirà esta primera part, amb el marcador favorable al Niti d'Alzira Futbol Sala, amb la braça de Lucho i Braulio, perquè ha sigut providencial i gol. I Raúl, te vaig a dir que l'àrbitre concretament del que ara està allà enfront és un impresentable, perquè li he preguntat a l'home en tota l'educació de si ara és obligatori traure els dobles penals des de 10 metres i no des d'on vulgui el jugador, com així li reclamava el Favara. M'ha demanat identificar-me, li dic, soc d'Alzira Ràdio, David Jordà, retírese, usted aquí no tiene nada que hacer. Un impresentable. Quan veig a vostè, que no sé qui és dels dos àrbitres, no li vas a abusar ni el nom, si veus la gravació eres un impresentable, perquè t'han preguntat les coses amb tota l'educació del món i bé, ahí queda la cosa. No crec que hi hagi ninguna cosa que t'impedica dir-ho, però bé, cada un al final actua com vol o com sap i bé, cada un... És que he parlat amb un altre àrbitre i no en tenia tampoc la circumstància, diu, perquè estaria massa lluny, dic, no, si és que estava a 100 metres, anem a veure, perquè ahí recupera l'esfèrica i ara baló llarg que va a mans de nou d'Alexis. Juga el Favara per mitjà de Bicho i la pressió insistent de Molo, molt bé, tirant el baló en llarg. Ara Ixit Quique, no? Ixit Quique, el segon porter. Sembla que han canviat de porter, li ha donat el segon temps a l'altre porter, clar. Sí, això és habitual. És habitual, té opcions, o sigui, té opinions a favor i en contra, depenent d'entrenador, però sí, sol ser habitual, tant per a donar descans com per a donar oportunitat. En aquest cas no se juguen res, suposo que per a que el porter aquest visca també un poc l'ambient i gaudisca. Sí, que en altres circumstàncies Moisés, que és germà d'Abel, hagué d'aixit, ara per a aquest partit va aguantar Abel, que bueno, Moisés també és un gran porter, tenim molta sort. Un gran porter i crec que ha tingut molts minuts esta temporada. La rada! I el baló que s'enix per línia de fons. La rada del porter Quique en la seva eixida. No, deia que lo de Moll, en aquest cas, que li diuen els companys, ha tingut molts minuts esta temporada i amb un gran nivell. A més, el que menys minuts ha tingut esta temporada ha sigut Víctor Torres, però clar, ha seguit treballant prou, perquè l'home tinc ocasió de vindre als entrenaments de tant en tant i treballa i complís, i també ha de ser un porter de cara al futur, és jove encara. Un Víctor jove, però ja molta experiència, ja porta uns quants anys. Ja molta experiència, ja jugava en el juvenil de divisió d'honor en el Sucro Cullera en 2010, si no m'equivoque. Després va tornar així i ja ha estat intermitentment així en l'Alzira Futbol Sala.
Bueno, ahí estem, 17-37 per a la conclusió de l'encontre. La victòria per 2-1 del Niti del Cira Futbol Sala, que li dona el títol de Lliga després de 21 anys, ni més ni menys. En la temporada 96-97 és quan va arribar aquest títol de Lliga, que a més vingué amb un doblet, amb la victòria a Cullera en aquesta final de Copa, que li enfrontava l'altre equip que tenia la ciutat, aquest derbi, unes temporades en què hi havia també molta rivalitat, perquè l'equip havia aconseguit la temporada anterior, que recordar, l'ascens, però considerem els seus regents, que eren Salus Madrid i Jaume Prades, que l'equip no estava en condicions de pujar a la tercera categoria nacional, a nacional A, actual segona B, i acabaren eixint del club i fundant un altre club, l'Atlètic Alzira Futbol Sala, i a la fi, doncs, l'Alzira Futbol Sala, nascut, fundat en 1985, va ser l'equip que va aconseguir aquest ascens en l'any 97 a la categoria de bronze. Ahí va Cris per a José Carlos, la pressió de Bicho, juga darrere per a Molo amb Pendi que vol anar-se'n, baló, línia de fons, segon pal, no arriba Pendi, aplaudiments des de la banqueta del Nítida per a aquesta acció. Pendi que no ha arribat i se n'anà directament, ha entrat Xavi ara al terreny de xoc. A veure Molo, tallant molt bé, posant el seu cos. Abel per a José Carlos. José Carlos, ara la pressió no és tan forta del Club Atletisme Favara. Curiós el nom, que provinga d'un club d'atletisme, la secció de futbol sala. Tindran algun tipus de conveni que dona nom. Tot és positiu també, les sinergies entre disciplines esportives si serveixen per a sumar. En el seu dia, i més amb el nom que té, Unió Esportiva, sí que m'haguera agradat, com està fent el Villarreal, anar, tots els clubs segueixen tenint el seu número de club i tal, però s'adscriuen al club de futbol, en aquest cas, com és el Villarreal, i que enguany l'Autosport Villarreal, malauradament, no sé si acabarà perdent la categoria, però ha fet molt roïna campanya, però que estàvem acostumats dels groguets. Club històric també. Sí, i tant. Comentava Braulio. Ahí se'n va Xavi, se'n volia anar de primeres amb rapidesa, buscant angle per a pegar amb cama esquerra. El baló que se n'ha eixit a línia de banda. Ahí traurà el Favara des de l'altura de la seva àrea a l'interior per a Quique. Quique a l'esquerra, a veure si controla així. El baló en llarg no, a la fi se l'ha escapat. Hi ha que ser intel·ligents ara en aquests inicis de la segona part i no fer faltes, principalment per a que no es repetisca el del primer acte, però imprimir el xoc propi que té Braulio, que té el Niti d'Alzira, i desconcertar-los a ells. Al final, ells saben que no s'ajuguen res i que minut a minut s'aniran debilitant. I també, mentre ells tampoc apreten molt, tampoc hem de desgastar molt. No vas entrar en la lluita. Sí. Ahí va tocant Xavi López per a José Carlos Íñigo. José per a Álvaro. 3 alzirenys ara mateix en pista. Lucho. Ahí recupera, sí, tocant ahí amb la puntera Álvaro per a que José Carlos agafe el baló. Ja tenim clar. Abel i Moisés són de Sueca i viuen en Riola. Ens ho ha contat el seu germà Moi. Hi havia de les dos. Sí. Relació amb les dues localitats. Ahí està, anem a veure Álvaro. Álvaro per a José Carlos, cama dreta, se'n va. Segon baló, com la treta Bicho. L'oportunitat per aconseguir el 3-1. Un Bicho que el veiem molt motivat per a que no arribi la victòria de l'equip alzireny. I el baló que se n'ha anat per línia de fons va traure Lucho. També un home molt important, i un home molt important que entra en canxa, com és Juan Expósito, el socio. Aclamat per l'afició. Aclamat, vitorejat per tots, un home molt volgut. Molt volgut i amb molta trajectòria, sí. Com deia vindre, es veia la jugada que portava Marchamo de gol, com es diu en castellà. Fantàstic, sens dubte, este grandíssim jugador que ha donat la nostra ciutat. Ahí se'n va Xavi per banda esquerra, busquem el quart, que assegure pràcticament la victòria. A veure este Favara, que és el que dona de si en la segona part, o si, no sé si ha pogut acusar, si realment no han estat entrenant en aquestes setmanes. Segurament si no han entrenat es vindran les respostes quan escolten la narració en
en YouTube. Però almenys, no sé, si s'ha falta de treball, si és que ha existit, pues que s'ha pogut passar ara factura després del grandíssim esforç que han fet en la primera part. Ahí va Xavi, Xavi per l'esquerra, per a Lucho, la furta molt bé Gareth. Servici de banda. Una falta d'activitat en les últimes setmanes, al marge de les raons que puguen haver, físicament és normal que pugues acusar-ho. Ahí Xavi, que acaba controlant el baló, banda esquerra. Se n'anava Bicho, ha entrat fort. Baló a banda. Va José Carlos a traure. Obert està Álvaro, més obert a la banda Lucho, que torna al seu camp, però prefereix jugar a l'esquerra per a José Carlos. José Carlos per a Lucho. Luis Moreno, gran incorporació també la que ha fet enguany el Nítida. Ahí la passada en diagonal, la taponada molt bé Toni. I ara perfecte Álvaro ahí protegint el baló perquè isca per banda. 14-35, 3-1 guanya el Nítida al Favara. Molt bé Xavi, anant-se'n, Bicho que li la pessigada, ara la passa en vaselina per a que arribi a Rafeta, demana Lucho que l'havia tocat Rafeta, l'àrbitre diu que no. I servici de banda. Ja tenim 3 homes en pista, com comentaves, tenim 3 al Sirenys i tenim també 3 que coincidiren en l'època que va tindre Braulio en el Llevant B. És Luis Moreno, Xavi i Álvaro, està quedant allí en el conjunt granota. 2 temporades, crec que Xavi la següent no va estar, però en la primera sí que coincidiren. Favorissa contra Xavi, que se n'anava, encara li pessiga el baló, són 3-1, la passada per a Lucho, Lucho per a gol, Álvaro, gol, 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 gol de Álvaro, el 4-1 que puja l'electrònic. 14 minuts per davant, el campeones que comença a escoltar-se en la graderia, encara queda molt, però que bé s'estan posant les coses per a que el Nítida aconseguisca el títol de Lliga. Queda moltíssim encara, són 3 gols d'avantatge, però queden 14 minuts i 18 segons, però ha demanat temps mort ara el Favara, no sabem la informació que voldrà transmetre l'entrenador als seus jugadors, però sí que les sensacions d'esta segona part estan sent molt millors i molt millor favorables als interessos del Sira, clar, i ha arribat amb facilitat en les accions d'aquesta segona meitat. Bueno, pues aprofitem per a fer una pausa per a la publicitat, tornem de seguida des del Palau d'Esports. 14-13 per arribar al temps final de partit. Nítida al Sira 4, Favara 1. Lo que vulgues i la gent entra per globos, pels aplaudidors, per tot. Podria dir-nos si té informació de favor. Sí, pregúntali. On estàs, no? Vale, anem. I tornem des del Palau d'Esports quan resten 13 minuts, 35 segons per a la conclusió del partit. El Nítida està guanyant per 4-1 al Club Atletisme Favara, resultat que li dona la 24a jornada consecutiva com a líder del grup 14 de la tercera divisió i a més, i el que és més important, el títol de Lliga de tercera divisió i l'ascens a segona B. Un ascens que caldrà veure al llarg de l'estiu què passa perquè és molt complicat, és una categoria, si ja és inviable en futbol sala, és terrible. Sí que és cert que les despeses es doblen totalment, el pressupost ha de ser el doble mínimament i sembla que no és molt viable, però cal treballar per a intentar moure's, si s'aconsegueix finalment l'objectiu, per a intentar estar la pròxima temporada en segona B, que per això t'has guanyat també el mèrit d'estar en aquesta categoria. No sé si així en l'Alzira una part
que podia minvar aquestes despeses podria ser que els jugadors, no sé si pogueren cobrar una mínima part o fins i tot sense cobrar. No sé, encara quin model es podria traure per a tal de motivar la presència dels jugadors, però... Uf, ahí que bé està José David a la passada de Molo. El baló a l'interior de l'àrea l'ha tocat. I encara l'ha tocada finalment el cancerber del Favara i el baló que ha anat a córner. Estaves comentant sobre el tema dels jugadors. Que són coses que s'hauran d'estudiar després, veure la viabilitat, moure's i demés. És cert, no cal ser un visionari. A veure ese baló per a José Carlos. Gol, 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 gol. Gol del Nítida. Pràcticament queda resolt el partit amb este 5-1. La superioritat del campió està sent màxima. Una segona part on el Nítida no està patint en absolut. Està mostrant la fermesa que s'ha vist durant tota la temporada i com està José Carlos, el capi en la pista. Està impressionant i a més està batent amb relativa facilitat el porter del Favara. A veure si ha passada llarga de nou. Qui no recorda? Crec que Cristian no ha marcat, no? Pot ser? Cris no ha marcat. Estava pensant ara mateix, són 5 gols i Cris no ha marcat, però comentàvem al principi de la transmissió que ha hagut partits en els que no ha fet ninguna diana, però encara queden 12 minuts per davant i ja som molt ja. Sí, perquè el següent perseguidor és Rafa Ara, no?, del Pilar, que tenia 3 gols menys que el jugador alcireny, o de l'Alcira, perquè ell és de València. Sí, tenia 35 gols i Rafa Ara, el Pilar juga demà a les 12:30 contra Fuensanta. Tindrà que esperar Cris amb la renta que aconseguís Gaudí, si l'aconseguís moure, a veure què fa el jugador, perquè també seria bonic que a nivell personal s'adjudicara aquest guardó. Sí, perquè enguany s'ha celebrat que ha marcat ja 200 gols amb el Nítida. Correcte, a mitjan de temporada va ser, arribava a la xifra de 200 gols, que és una autèntica barbaritat. Ho parlàvem en els estudis del Cira Ràdio, que en mitja ocasió de gol te'l fa i és molt necessari un jugador d'aquestes característiques. Gols bonics, preciosos, els que està obtenint al llarg de tota la seva trajectòria. No recordo si 6 o 7 temporades, però ja una quantitat important per a un jugador de València que vinga així. Ja és implicació, perquè també han sigut temporades un tant tristes, que hem estat ahí entre la 6ª, 9ª posició, pràcticament sense jugar-se res. A veure aquest baló per a José David, ben servit per Molo. Ara la contra del Favara, se'n va per banda esquerra. Que bé tapa José Carlos, obrint les mans a l'estil de com feia i de quina manera Kiko, que a més d'obrir les mans es petava un crit en la cara pràcticament del rival, que alguna nyespla podia haver-se endut més d'una vegada. Un poquet sobrar-se una miqueta, però són coses de psicologia per a intentar picar al rival i traure-li alguna cosa positiu. A més que això acabava contagiant-se en la resta dels companys, que molts d'ells també acaben fent el mateix gest. Bueno, tot això arrasa als seus, no sé si ha complit els 40, però estava ja a punt, enguany crec que es complia. Estarà ja a les portes de complir 4 dècades. Sí. Bueno, pues ahí baló llarg per a Xavi, molt bé el trau de cap Quique, el porter en esta segona part del Favara, i ahí Cristian es queixa Rafeta d'un colp, podria ser, podria passar. Però no l'ha assenyalat. Però ara els àrbitres no l'han assenyalat. Sigan jugando. I ahí va eixir el Capi, ahí va eixir Kiko Llorens, a veure eixa contra, que ben defensa José Carlos, tapant ahí la passada, però havien assenyalat o falta o fora. Ara ho veurem des d'on se trau, sembla que falta. Doncs sembla que es pot acomiadar de la millor manera possible, de moment, almenys participant en el seu últim partit, defendent l'escut de la Cira Futbol Sala. Així és. Ahí José David jugant darrere per a Lucho, Lucho, baló interior per a Xavi, demana que ha tocat el baló en la mà, ha volat molt alt, però no marquen. A veure, segona falta, no sé si ja li l'han comptada. Bueno, almenys 2 faltes, però sobretot aquest 5-1 favorable al Nítida,
que li dona el títol de Lliga de tercera divisió. Grup 14, grup complicat, amb equips com el Mislata. Oh, que bé se n'anà Rafeta, ara de dos, molt bé l'ajuda Cristian, ara la contra, espera José David, que se'n va, molt bé d'Ave. I ara demanen acumulativa. Per la falta que li havien fet suposadament a Rafeta i la bona acció que havia tingut, però sembla que... Quina pispada cartera, molt bé José David. El baló finalment per servici de porteria. Se n'ha així per la línia de gol. Ha baixat molt el ritme en aquesta segona part. Era d'esperar també, al cap i a la fi ho anava a donar tot des de l'inici i comentaven que en algun moment hauria de ser molt bé, que bé Cristian, baló per a Xavi! El baló molt creuat i ara demana Cristian la falta, sembla que de Bicho. Ja hi va Kiko, quan resten 9:48 per al final de l'encontre d'este últim partit de Lliga de la jornada número 30 del grup 14 de tercera divisió i que el veiem allà apretant el morro. Saluda la graderia Kiko, que tantíssim ha donat a l'Alzira Futbol Sala. Després, durant uns anys, estigué en el Lounge Fort d'Oliva, també estigué en Cullera, però bueno, afortunadament ha tornat així al seu club de sempre, a l'Alzira Futbol Sala, on es retirarà avui amb un títol de Lliga a la seva butxaca. És Lucho per a Cristian, a veure si se'n pot anar en un pont de terreny, el baló per a Lucho, li pega Bicho, buscant a Cristian, que se n'anara. L'àrbitre que anava a assenyalar la falta, que per a mi sí ho era, tot ja que dir-ho, de fet el jugador de Favara encara està en terra queixant-se i no l'ha volgut pitar. No m'agrada gens el nivell de l'arbitratge, que tu no digues res, però el nivell de l'arbitratge de futbol sala que s'està veient no m'agrada gens. La setmana passada va ser lamentable, però ha sigut molts més partits així que jo he pogut veure en el Palau. És una llàstima que ja en esta categoria, quarta categoria nacional, que n'hi hagi aquest nivell d'arbitratge. I ara li està dient Borja la marca que té ahí en la cintura i que això no assenyalen res. Pense que sí que era en aquest cas. Sí, i tant que era, però és que han sigut com altres faltes que s'han produït i que no han sabut xiular. Bueno, mentrestant trau... Sí, digues. Aquí en el braçalet de capità, jugant els seus minuts. Ha tingut pocs minuts esta temporada, però pense que ell també coneixia el seu rol que anava a tindre. És una edat ja complicada, venint molts jugadors des de baix, més joves. I és que quan ho fas tan bé i tan bé com ho han fet els jugadors del Nítida, doncs és normal. Ui, ese baló que s'ha tret Cristian des de quasi 20 metres, volent sorprendre Quique. No la trau el Favara. Ara la falta acumulativa del Favara, segona, per les dos que també té l'equip alzireny. Nerviosisme, poca gana ja n'hi ha de jugar, Ara sí que... Com el dia i la nit. Com? Que com el dia i la nit ha sigut, però millor totalment. també. A veure si ha passada. ¡Que grande! Molt bé, Abel, impressionant. El xut d'Antonio, quina mà ha tret i després com s'ha tirat. Reflexes felins per a poder atrapar aquest baló. A veure per què ha furtat, molt bé, ara no ha arribat en dos temps a detindre el xutàs d'Ave. Des de molt lluny, des de 15 metres, volia sorprendre el porter de Sueca, afincat a Riola, per a que ningú es moleste. Que ningú es moleste. Bueno, ahí va Ave, en curt, el baló a l'interior de l'àrea. És Xavi López qui se'l trau de damunt, baló que ix per línia de fons, traurà de porteria Quique. 8-23 per a que acabi el partit. 5-1 la victòria del Nítida Alzira Futbol Sala, que el partit se li ha posat molt de cara quan ha aconseguit el 2-1 en les acaballes de la primera part i en la segona ja amb aquests 3 gols ha deixat per conclòs l'encontre. Ja es dona igual què és el que passa en l'Origuilla, el Mislata, que ha sigut un grandíssim rival, que ha vençut en els 2 partits. El resultat, si no el recorda, allà va ser un 4-1. Comentàvem abans, un 4-1, un poquet ampli el resultat, però... I el d'ací també, no? El d'ací va ser 2-4
2-4, si no 2-4, sí, con 4 gols sí que me sona que es marcaren. Que també va ser mala sort, José Carlos es va lesionar en els últims minuts i també això va minvar una miqueta. El partit estava ahí igualadet, estava costant perquè ells portaven l'avantatge en el marcador. Uf, quin xutàs de Borja. I a més l'ambient així va ser prou envejable, la gent va apretar i... Vingué gent de l'Olleria, vingué gent de Favara a veure el partit, els tenim allà davant de nosaltres. Va traure de l'horari habitual també per aconseguir també la presència d'aficionats d'altres clubs i d'altres localitats. ¡Oh! Lletjíssima l'entrada de Borja, que també ara es lamenta, demana disculpes a l'àrbitre, demana disculpes al jugador, però jo crec que això una targeteta podria ser, No passaria absolutament res. Marcos Molo, per a Pendi, arrere per a Molo, Molo amb Cristian, posa el baló llarg buscant a Kiko, que endarreria la seva posició. És Quique qui trau per a Bicho, molt bé posant el peu Molo, baló arrere buscant una passada ràpida avant, però bona la pressió alta del Nítida. Cris recuperant el baló per part esquerra, juga a la dreta per a Pendi, el d'Albalat, que hi va posar 1-2, no fa bé la passada per a Cristian. I Baquinada, que s'ha pegat a bé. Es torna a queixar als àrbitres. I ahí està Ave, tocant el baló per Antonio. Bicho que vol anar-se'n a soles. Està perfecte darrere José Carlos, ho agrana tot. Baló llarg ahí buscant a Kiko, que va ser substituït. Tenim molta sort en les rotacions perquè els jugadors fan un esforç molt gran durant pocs minuts i si l'equip no baixa la intensitat. Així és, el sistema del futbol sala, que és molt més ràpid i molt més tard, de fet, és una petició que tenen els entrenadors. Si és 30 segons, 2 minuts, 1 minut i mig, has d'eixir al màxim nivell, a la màxima intensitat, i si te canses, tranquil, que algú eixirà de la banqueta, però a diferència del futbol, que el terreny de joc és molt més gran i pots tindre alguns segons per a descansar, així has d'estar en la màxima intensitat i per això es fan tantes rotacions durant els dos períodes. I que atent ha estat Abel amb aquest baló llarg que arribava a la frontal de la seva àrea i així també el cap, deu ser un jugador frustrat, no? Que és un grandíssim porter, baix dels 3 pals, ara ja és un porter jugador el Favara, però com li agrada eixir, fer regats, buscar l'àrea contrària. Però és una cosa que és una gran qualitat, perquè a més això de no tindre por a eixir i eixir, a més, és una cosa que ha de tindre el porter perquè pots interceptar moltes contres, molts valors llargs, que al final eixes fins a la línia divisòria del camp i evites moltes accions de perill, la veritat. Bueno, pues ahí va tocant el Favara, que no juga absolutament res, si s'ha classificat de la Lliga, gran rival durant tota la temporada. Demanava Braulio Correa al cap intel·ligència perquè és el que hi ha que fer. Encara queden 6 minuts 30, que és molt, estan jugant de porter jugador, que tot pot passar i no s'ha d'escapar. Efectivament, 2 faltes són les que ha comès en esta segona part el Nítida, 3 el Favara, ahí tocant, basculant l'equip al Sireny davant els tocs del Favara, baló a la dreta per a Toni, ara volia tocar ahí Rafeta i baló que se'n va fora a banda. Pressió alta del Favara. Ahí és José Carlos, qui va traure molt obert Abel en banda, com si fora un ala. Álvaro Rodrigo, li rep l'espenta de Toni. Ara és Molo jugant per l'esquerra. Molo arrere per a José Carlos. Li demana tranquil·litat a Abel. La té tota, sens dubte, José Carlos. A la dreta per a Molo de nou. Molt bona la passada al exterior. A veure Álvaro Rodrigo. Encara hi ha el porter jugador que és ràpidament a la contra. Va xutar i el baló fora, però és falta de Carlos Villarrasa. Falta i targeta per a Carlos. L'ex del Cullera, que ara sí que li trau targeta. Li diu que sí, que correcte, és que és de veres, és targeta, però com altres jugades han sigut targeta també. Molt bona acció del porter jugador del Favara, que ha fet una gran intervenció. Una gran intervenció, una eixida arriscada, buscant tapar angle. Pau és concretament qui està jugant de porter jugador. I ahí van, empatats a 3 faltes, 5:36 per a la conclusió, 5-1 guanya el Nítida.
el triomf de la constància, del treball. Ahí va Pau, perfecte Cristian, que avui no marca, però està magnífic també en defensa. A veure, Arabel volia sorprendre a Pau, havia replegat el baló, li ha pegat de primeres. El porter també pot marcar així, de qualsevol manera. I a la fi el baló, que això sí l'ha molt desviat. Està manant l'àrbitre al jugador que arreplega el baló. Així no passa res, el temps està parat en 5:28. Agafar una miqueta d'aire també. D'oxigen, clar. Però bé, si molt bé, molt bé, i Lucho apretant. Magnífic, no se perd la intensitat. Passen els minuts, encara que l'avantatge és gran. I ahí de nou la pugna, molt bé Rafeta, molt bé Lucho. La triple bicicleta de Rafeta, però fantàstic Lucho tornant a recuperar la seva posició. Què li haurà dit Kiko al jugador del Favara ahí en esa treta de banda? Un xicotet enganxó el Lucho en l'acció anterior. No sabem per què s'ha excitat tant el jugador del Favara. Jo és que crec que haurien de frenar ja un poquet. No, però... Perquè tot està... A veure, ja no per a deixar-se, perquè ja el partit molt complicat se li ha de posar a l'Alzira, molt desastrós, per a que puguen perdre'l o puguen empatar-lo. Però que tot està vivesa durant tota la temporada, no la setmana passada 2-10, que per molt bo que siga el Mislata, també és molt bon equip el Favara, i és una derrota calamitosa. Oh, que bé, ahí! Per favor. Gareth, en acrobàcia buscant el gol, fantàstic, Abel, eixint en tot, li ha pegat entre la boca de l'estómac i les parts, i el valor que se necessita a línia de banda, menys de 5 per a la conclusió, 5-1 guanya el Nítida, juga Toni a l'esquerra per a Pau, Pau de nou per a Toni, juga ahí al centre, molt bé Gareth, xutant ajustat al primer pal i encara millor Abel, rebutjant a córner. És Gareth qui trau, Bicho, que busca la passada en curt, i ahí n'hi ha xiquets, que ara l'àrbitre es diu que òbviament han d'eixir-se en aquesta zona. Però que bonic és això, veure el pavelló amb gent major i xiquets d'apenes uns anys que estiguen gaudint del futbol sala de qualitat, tant de bo siga el planter del futur. Hi ha un Benjamí molt interessant, el que té el futbol sala base, dirigit per Braulio i per Vicent Fontana, que l'altre dia el vas poder veure la primera part del partit de Copa contra el Godella i ja el veia en els entrenaments, perquè entrena després del meu nebot Pau, i sí que m'agrada molt com toquen, com es manegen la proposta de joc. Sens dubte va ser també una gran lliçó per a els més menuts, els prebenjamins que estan en l'escoleta i en la tecnificació els dijous, veure com tots aquests ensenyaments que els fa Sergio Garrigues, després en la pràctica com s'han d'executar, perquè encara els nanos van massa tots a pel baló i ahir veiem perfectament com estan espaiats, estan repartits sobre el terreny de joc, poden guanyar molt més que si van tots a aconseguir el seu gol i la seva acció individual. S'ha de treballar a poc a poc també des de menuts i és el que intenta el club també, anar fent una miqueta de pedrera perquè al cap i a la fi les edats van augmentant i han de vindre jugadors de darrere i no el clàssic que ve del futbol que s'ha d'adaptar, sinó jugadors que, per què no, es formen des de la categoria Benjamí, que molta gent ja està decantant-se pel futbol sala i que puguen fer-se una carrera, per què no? Siguent realistes, és molt més senzill arribar a la primera divisió i a categories superiors en el futbol sala que el futbol, però no hi ha que perdre, no hi ha que desmereixer, clar. Per supost. Ahí va Álvaro jugant amb Molo amb José Carlos, de nou Molo. Cristian fa un amago per anar-se'n. No està avui tenint sort per augmentar aquesta xifra de 38 gols, 35 porta Rafar, el jugador del Pilar, que demà suposem que intentarà inflar-se a marcar. La setmana passada, sense anar més lluny, en va fer 3 per a reduir diferències amb Cris. Álvaro, Vale, valor, que quasi es pega. Els volien fer partícipes de l'encontre. Jo ahir no he fet de porter com era de jove traguent el puny directament, he preferit obviar-ho i llevar-me. Bueno, ahí va José Carlos, 3-25 per al final, 5-1 seguís guanyant el Nítida.
el partit serà. Bona acció d'Álvaro. Ahí ve Toni mantenir la posició i ara falta d'Álvaro que li recrimina a José Carlos que no es precisi les accions. Quarta falta, de fet, del Nítida. I que se n'anà ràpidament per si acas l'àrbitre estava pensant mostrar algun tipus de cartolina. És que ara ve la quinta, ve la sexta, te fan 2 gols i se posen ahí 5-2, 5-3 i el 4 està més a prop. És que fins que no acabe no se pot confiar. I ja aprofitar accions com l'acaba de passar de José Carlos, que a porteria buida haver pogut fer el 6è de la vesprada. Però no ha pogut ser així, és molt difícil, són més de 30 metres per a invocar-ho en la porteria de Futbol Sala. Que bé, Cris! Que bé! Que ara volia aprofitar que no estava el porter, però encara està per darrere el jugador del Favara per a poder marcar el seu 39è gol de la temporada. També el Nítida els era poc golejat i hi ha que elogiar la feina i la tasca de Paco Matamoros, que el veiem allí en la banqueta, que cada dimarts fa entrenament específic en Abel, en Moisés i en Víctor, i que això al cap i a la fi se nota després dels dissabtes en la jornada, o bé fent des que Braulio se n'anà a Xàtiva totes aquestes temporades i té el resultat després, s'extrapola. Així és, i un treball el que fa Braulio en els entrenaments, que és encomiable, és de primera divisió com ha arribat a ser ell, que és gravar entrenaments i al l'endemà a lo Rafa Benítez, recorde, que es matxacava els jugadors, o el mateix Unai Emery, que matxacava els jugadors, has de fer les coses així, allà. I en aquest cas també es dona les pautes per a poder corregir i millorar els jugadors. Braulio diu una cosa sempre quan parles en ell, que és que la categoria no ha de marcar la professionalitat, i té tota la raó, perquè l'home quan se'n va anar a Xàtiva salvant les distàncies, perquè en primera divisió tens un volum d'entrenaments molt més gran i has de treballar una mica més, però perquè el volum és més gran, l'essència del treball és la mateixa, la il·lusió és la mateixa i la tasca és la mateixa dins de que siga un volum o altre. 2-10 per a la conclusió, el Nítida guanya per 5-1, el Nítida està molt a prop i a veure què ens diuen. Ens estan informant. Quin xutàs ha fet Gareth, que no ha trobat pals. Estem mirant a veure el resultat en l'origuilla del Mislata. I va Cristian, que vol aconseguir també entrar en la festa de l'ascens. Però ell ja ha entrat en aquest ascens, ha sigut importantíssim esta temporada amb els seus 38 gols. 5-3 s'ha guanyat finalment el Mislata. Sembla que ha sigut 5-3, victòria per al Mislata, però que si així no passa res estrany, no ens servirà per a més. 5a falta del Nítida, a partir d'ara falta sense barrera, gràcies a l'àrbitre que no ha volgut informar-nos, no sabem si és obligatori tirar sempre de 10 metres o poden elegir. Però bueno, ahí va jugant el Favara, Gareth al mig, de nou Gareth tocant, el valor que passa per este jugador Toni que prova, molt bé Carlos Villarrasa, l'ex del Cullera. Un Carlos que avui ha eixit en aquest últim tram de partit. Sí, la setmana passada sí que és cert que no va tindre molts minuts, va tindre minuts perquè es quedaven sense jugadors per les expulsions, però al cap i a la fi estan conscienciats de que unes voltes és més, altres menys, i tots han de sumar cada volta que vinguen a donar la màxima intensitat. Bueno, pues això està a punt de finalitzar, tan sols queda un minut. Ximo, te preguem que ens telefones al meu mòbil i només finalitza el partit ens n'anirem al centre del camp per a viure aquesta alegria del títol de Lliga del Nítida Alzira Futbol Sala. 24 jornades consecutives més la primera inaugural. 25 de les 30 jornades el Nítida ha sigut el líder de la classificació. La pitjor classificació de totes ha sigut una segona i tercera plaça. Que bonica haguera sigut aquesta acció de Carlos Villarrasa. Si haguera acabotejat buscant ahí la porteria. Ahí la passada per a Bicho, el Favara que vol aconseguir un segon gol. Ahí Kiko. Bueno, Bicho, ja trau un poquet el somriure, que està molt seriós durant tot el partit. I ahí va, campeones, campeones.
xiulant-lo en la graderia, perquè se ho mereix este nítid Alzira Futbol Sala. Ahí Cristian, la entrada del jugador del Favara que reclamen servici de banda i ara li va traure la targeta al jugador de la banqueta. És que per a què? Jo ja no ho entenc. Per què està reclamant a aquestes hores quan no deu absolutament res? Coses innecessàries. Sí. I fins i tot els jugadors de l'Alzira de la banqueta també s'han alçat. Clar, és que les entrades poden ser massa dures i produir alguna lesió que no és en absolut necessària aquesta acció. No, no és precís. Mirant el temps que corre el resultat, no és precís fer aquest tipus d'accions, i menys fer accions individuals i Ahí va Carlos a la mitja volta, el baló que se'n va altíssim per damunt de la xarxa protectora de la línia de fons. 40 segons, 7 dècimes per acabar, i aprofitem aquests últims instants, Raül, per a felicitar-te també la teua tasca com a director de comunicació per a un club gran en la seva història, que ha jugat en primera divisió i que ara en tercera has agafat aquesta tasca de promoció en les xarxes socials, en la pàgina web, amb vídeos preciosos, videocròniques totes les setmanes, per a fer gran des de la categoria, com deies, que deia Braulio, la categoria no l'ha de marcar a on estem, sinó quina és la tasca que fem, i d'ahir també la promoció que has fet al llarg de tota la temporada del futbol sala. Bon Quico, que gran seria si poguera acabar amb un gol. 16 minuts, 16 segons, ara falta, que és un doble penal. Un doble penal que es va llançar a falta de 17 segons. Doncs ens fan patir fins a l'últim moment. Bueno, però ara això ja no és patir. José Carlos somrient. Això és tota alegria. Crec que el doble penal te'ls importa ben poc a aquestes altures. Ara sí que el trau des dels 10 metres, no el trau des de l'àrea contrària, que estava a 30. Si te pareix. Però a mi ha sigut curiós que l'haurà obligat a tirar-lo d'allí. No, això és una botxeria. Antonio va ser qui traga ese doble penal. Davant està Bel, vinga Bel, al pal! El baló que se'n va al pal, ara ja Braulio respira, content, ahí veiem Angelillo també, un gran aficionat al futbol sala, gaudint de la festa del futbol sala alzireny. 12 segons per a la finalització. De seguida els nanos estiraran a la canxa històrica del Palau d'Esports. Quantes fites meravelloses hem viscut així amb l'Alzira Futbol Sala, amb el club d'handbol Avidesa. I ahí està finalitzant i se compta enrere, que no es pot fer com manen els canos perquè el baló es para a estos 8 segons, perquè ell sí per línia de banda. Encara voldrà Cristian marcar el seu gol. Cristian, baló ahí a l'interior de l'àrea, el tocava Quico. 3, 2, 1, el nítid Alzira Futbol Sala, campió de Lliga de tercera divisió i nou equip de segona divisió B. El deixem amb el so ambient i ens anem cap a la pista per a tindre els protagonistes.